Els propietaris de la finca havien de passar uns desguassos i volien saber per on captarien més aigua. Hi havia dues màquines preparades que en Jordi ni tan sols va mirar. Va fer veure que escoltava les indicacions de com anaven els recs i les roques, però ja era en un altre lloc, en un altre món. Quan era petit, em preguntava què passava a les habitacions de casa que teníem tancades. Es movien els mobles? I els objectes? Aguantaven sempre pacients que ningú no els mirés? Un bon amic, anys més tard, em va explicar que a ell li passava el mateix, però ell ho descrivia amb la seva particular teoria del món de dins de la nevera, que només el veiem quan s'obre la porta de manera automàtica, un món fosc i fred. És el que li passa a la pell del món, i m'atreviria a dir que també a la de les persones, que només és la capa superficial, la que veiem, una dècima de mil·límetres sota la qual hi ha tot el que és realment un cos o la terra. La forma exterior sobre la qual en Jordi començava a caminar arrossegant les dues barres de coure. Ell hi veia llums allà dins, i temo que és el que intentem fer tots, trobar la llum de dins de les coses, els significats, les històries, l'aigua. Veia la part de veritat que hi ha sota la primera capa de matèria. La terra estava flonja i, en alguns llocs, deixava dues línies com un caminet. En d'altres, les corbes d'una grafia que semblava que es pogués llegir des del cel. Quan hi penso, em sap greu que no es deixés gravar mai. Hauria estat bé tenir una gravació de totes aquelles passejades amunt i avall pel camp. Seria com una prova, ara que tot el que en tinc són descripcions, paraules. No sé si són proves les paraules. Això que descric depèn de tants filtres que de vegades ho rellegeixo i no sé si li faig prou justícia a en Jordi. Sigui com sigui, jo el vaig acompanyar aquella vegada i d'altres, quan els mòbils encara no tenien càmeres de vídeo. Els records els he de reconstruir d'una altra manera, relacionant-los amb mobles falsos, amb quadres sense valor i amb interiors de neveres. I amb tot el que ens faci falta per començar a entendre com s'ho feia en Jordi, per trobar les bosses d'aigua que hi ha sota metres i més metres de terra. I per no sorprendre-se'n quan la màquina clava la punta i el fang comença a borbollejar. 1,5 metres màxim, i ja havia trobat aigua. I els va dibuixar el camí exacte per on havien de fer la rasa i col·locar la canonada. El vaig acompanyar a altres llocs i va passar que alguna vegada no va saber trobar cap pou. Aquell dia a Manresa va agafar el sobre sense ni tan sols mirar-lo. El trobo a faltar. El veig caminant pel camp, absort, en un estat de concentració que gosaria dir que s'assemblava a una possessió. Veia sota la terra la llum de dins de les coses. Així és com ho va descriure ell durant la tornada.